Hola, em dic Ariadna i avui us explicaré com fer un còdic de barres, com solucionar-lo. Aquest és el còdic de barres. El 13è número és el dígit de control. Aquí estan els 12 números. El dígit de control mai l'agafem per calcular-lo. I els he col·locat en parell senar. Sempre el senar s'ha de calcular per 1 i el parell per 3. Sí se veu. Ya está. La solució de cada nombre ho sumem. Que sí. I com podeu observar, els zeros no els he posat a la suma perquè no fa falta. El resultat em dona 95 i ara faré la manera decimal per resoldre. Divideixo 95 entre 10 i em dona 9,5. Agafem el 5 i el restem de 10. Ens dona 5, que si us fixeu és el dígit de control d'allà dalt. I la manera racional seria 95 entre 10, que és el mateix que 95, que ens dona 9 més 5 dècims. Això, aquest, necessitem saber l'altra part que ens queda perquè doni 10, que seria igual a 5. El dígit, que és la unitat. Aquest és el dígit de control perquè busquem per agafar la unitat. I en els dos casos coincideix amb el 13è dígit. El 3. Moltes gràcies, Ari.